Els convidem a fer un passeig poètic al Mercat Central a través dels poemes de Vicent Andrés Estellés dedicats a la nostra gastronomia. En uns moments sentiran, entre pebreres, tomàquets i olis, la genialitat d'este poeta quan es commemora l'any Vicent Andrés Estellés. Els convidem ara a fer un passeig poètic pel Mercat Central de València. Els compradors han pogut escoltar els poemes gastronòmics de Vicent Andrés Estellés, entre albergines, pebreres, pa i oli. Una iniciativa de la Fira del Llibre que vol homenatjar l'any del genial poeta valencià. Res no m'agrada tant com enramar-me d'oli cru el pimentó torrat, tallat en tires. Com oblidar el pimentó torrat, un dels poemes antològics de Vicent Andrés Estellés, on descarna amb nostàlgia i erotisme la senzillesa del nostre plat. Distret, raone amb l'oli cru, amb els productes de la terra. M'agrada molt el pimentó torrat. Més no massa torrat, que el desgracia. Avui s'han tornat a sentir els seus versos al Mercat Central de València. L'actor Francesc Canyó ha llegit a les parades els poemes gastronòmics del poeta valencià. El que més m'agradava era menjar un tros de pa amb oli i sal. De vegades, les vegades de més luxe, hi havia una delicada variant. Me s'ha posat la carn de gallina, mireu-la, encara la tinc. És de veres, perquè és una cosa que és molt nostra i se senta un muntó. Jo crec que mon pare era una persona molt viva i molt amant de la vida. Aleshores, el millor lloc és estar així al mercat, on hi ha vida i moviment. Ho diu la seva filla, que també ha assistit a este passeig poètic entre albergines i pebreres, una iniciativa de la Fira del Llibre de València quan se celebra l'any Estellés, 20 anys després de la seva mort. En un pessic del dit gros i el dit índex, amb un tros de pa. Agafa un tros. Així anem a posar el punt i final al temps de les notícies.